Bueno, la botifarres és una de les coses típiques de Dijous Gras. El Dijous Gras és el dia abans d'entrar a la Quaresma i, bueno, és tradició de sempre menjar botifarra d'ou amb truites o amb toca de llardons i altres coses, no? Però, clar, evidentment, nosaltres el que ens mou i el que ens fa patxoca és fer la botifarra d'ou. Aquest any hem fet 23 diferents, moltes amb bolets, hem fet amb diverses amb formatge, formatge Roquefort, formatge Gorgonzola, formatge Tetilla Gallega amb codony, i després hem fet com molt innovadores, una amb carpaccio de peu de porc, de porc cuit fet nostre, i bolets, i una altra amb xocolata negra i confitura de taronja amarganta. És carn de porc, que és bàsicament la carn del cap, galta i cansalada del coll, la papada que diem nosaltres. Això són els ingredients càrnics. Evidentment, ou amb quantitat bastant representativa, sal, pebre i espècies. I ja està, no té res més. I molt de carinyo. I aquí estaran durant 40 minuts aproximadament.